trobar als carrers per lluitar contra la precarietat. Ens hem ajuntat moviments socials, col·lectius i organitzacions de colors ben diversos. Vale, el pis del Corrascala surt arran de la mobilització que van fer els tècnics i tècniques que treballen per Movistar d'abans bueno, de l'estiu del 2015. I després de 3 mesos de vaga i de no haver aconseguit els objectius que es plantejaven i a més d'haver patit les represàlies, no?, d'acomiadaments i de gent que l'han deixat sense feina, doncs tornem a sortir al carrer per reivindicar doncs, la dignitat del sector, no?, de la gent que hi treballa. I doncs això, denunciar la precarietat i que, bueno, que en el Mobile Congress doncs, això va ser un aparador de modernitat, de progrés, no?, i del gran capital i tots aquests beneficis que en treuen és de la precarietat de la gent que hi treballa i això és el que volíem denunciar, no?, aquestes dues vessants d'aquesta història. Yo he corrido desde San Vicente Lloret hasta aquí, hasta Barcelona. Y muy bien. Subí desde Madrid y me uní el otro día con ellos en Lleida. He estado, pues eso, siguiendo la carrera y haciendo los apoyos para ir a los pueblos a contar el que es el Corrascales y la lucha de los técnicos de Movistar. Es va fer un Verkami, també? Sí, el Corrascales doncs, és un projecte que té la pota econòmica, que és la del Verkami, que el que s'intentava era recaptar els diners suficients per retornar el crèdit que ens va deixar el COP 57 per poder resistir la vaga i, més a més, doncs, allò que hem recollit que supera el crèdit que havíem demanat, doncs es crearà una caixa de resistència que encara està per veure com es gestionarà, però la idea és que qualsevol col·lectiu o empresa en lluita pugui fer ús d'aquesta caixa de resistència per poder dur a terme doncs, bueno, doncs la seva lluita de vaga i tant. I després està la pota doncs, de la solidaritat, no?, que és també una manera d'agrair per totes les localitats que hem passat, doncs agrair a la gent doncs, tot el suport que ens han donat, tant a la vaga com bueno, doncs, el suport econòmic. No? I després està la pota sindical, que és que ja que els sindicats majoritaris no fan la feina que haurien de fer, doncs la resta de col·lectius i sindicats minoritaris el que hem de fer és denunciar la precarietat. La precarietat que patim les treballadores, que ens fan les empreses, però que també els sindicats no, o sigui, ho toleren. No? No. Gracias.